Ell va de jubilar, però te l'estaca, Sí? A veure, quins són els temes que tenim per ahir, per a llançar-li a Juan, Dols, Teo, Pasta i Olives? Teo. Teo, molt bé, a veure això de Teo què és. Juan, preparat? Sí. Comencem. Temps. Persona que professa la teologia o té coneixements aprofundits d'esta ciència. Teòleg. Correcte! Seguim. Temps. De quina nacionalitat era Pitàgores, creador del teorema de Pitàgores? Grec. Correcte! Temps. De quin color són els cabells de Teo, el famós xiquet de llibres infantils? Quin color són? Teo se'n va a la platja. Teo Roig. va de festival. Com? Roig. No, és taronja. Quasi, taronja. Anem amb l'última, atenció. Temps. En quina comunitat espanyola hi ha un municipi anomenat Teo? Teo. Cantàbria. Quasi molt a prop, a Galícia. Estaves bé, te n'havies anat al nord. Molt bé, molt bé. Ens quedem amb tu, Juan? Per què anem? Aquí tens ganes de furtar-li els punts. Anem a per Albert. Per Albert, molt bé, molt bé. Doncs anem a recordar els temes que tenim per ahir per llançar-li. Dolç, pasta i olives. Tira-li olives, jo què sé. Vinga, va, olives. Unes olives. Ve dir per dir, no vull influenciar ningú, Va, a les olives. Si digués pasta, se la gastarà. Va, olives. Temps. Quin color té un to anomenat oliva? Verd. Correcte.